Sí, altra banda. que menjar caragols no serà toquet, per ahir que te protegeixen de la salut, per tant, avui és important menjar un bon plat de caragols. Avui hi ha dos escenaris on trobar la majoria de sineuers, dinant de caragols i a la plaça del Fossar. Una de les coses importants del dia són les curses a peu. Estàs nerviosa per córrer? Nervis, preparatius i sus! Suada i trofeu abans de dinar. Un sofrito y después mucha hierba, mucha hierba, mucha hierba buena, hinojo, tomillo romero, pero sí, mucha hierba. Unes bones olles preparades i molt bé, molt bé. Té 80 quilos i esperant que vinguin a menjar aquí i per torçant i, bueno, com cada any. Això costa un d'aquí. Saps per què és això, de més? M'han contat. Perquè uns anys de sequera, molt sequedat, no? Molt sequedat. I van treure xans i bé, el que passava era aquell temps. I demanant aigua, vale? I va ploure el dia de Sant Marc. Entonces, a partir d'aquí, Sant Marc és el patró de Sineu i se mengen caragols perquè em van ensordir. El meu germà m'ha dit, vine amb una olla i t'enduràs caragols i oli i tot, que més no ho puc tenir millor. L'hora baixa anava de suat, hi ha ball de bot i missa i processó amb la relíquia de Sant Marc. Sí,